In Dei nomine noverin universi quod nos gasto de Montcada, marquès d'Aitona, comte d'Osona. Considerant que poc temps fa, per part de la Universitat i singulars hòmens de nostra vila de Canet, del terme de Montpalau, ésser-nos estats presentats una suplicació. Servit de donar-los la fleca i taverna perquè d'ella puguin fer com a pròpia. Concedir-los llicència puguen tenir 3 jurats, 3 de bossa i persones de consell. Quan em mirava i em saludava amb el
Quan escoltàvem per la ràdio el vot de la investidura, amb tricorni i metralleta treu al cap la dictadura i ens quedem esparverats, garrativats. Quin cobriment que va agafar-nos, quin espant i quin canguelo, quan la veu enrogallada va cridar todos al suelo començant a disparar. Ratatatà. Llavors ens diuen que a València per acabar de fer la guitza va la cosa adelantada i un catxondo s'hi organitza unes falles pel febrer. Ai, quin merder! Ja ens veiem tots altra vegada ballant la dansa del sabre, que si algú no se'n recorda és la dansa més macabra de les que es fan i es desfan. Oh, i tant! Llavors, quina nit, estàvem amagats sota el llit, però amb serenitat i amb el cul apretat. No ens poséssim pas nerviosos, tranquil, Jordi, tranquil, que és la Guàrdia Civil, tu tranquil. Ai, mama, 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 por. De matinada han trucat, són el replà de l'escala. La mare quan surt a obrir porta la bata posada. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? El seu fill que no és aquí, ni s'ha dormit a la cambra. Què li volen al meu fill? El fill mig es desvetllat. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? La mare ben poc cansada de totes les esperances del seu fill estudiant, que ben compromès n'estava. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? I és que per la por cada nit s'agitava, li venia un tremolor, també en un truc a trencava. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Encara no ben despert, ja sent viva la trucada i es llença pel finestral a l'asfalt d'una volada. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Els que truquen resten muts, menys un d'ells potser el que mana, que s'inclina al finestral darrere xisclava.
gran ram de roses blanques, el teu record que m'acompanya. De tanta llum et soc deutor, que em sobra espai i em sobra tarda. Tot se m'emplena amb el teu nom, que repeteix